Hola, sóc Antoni Llebrés, professor de Dret Penal de la Universitat de València i en aquesta presentació pretenc oferir-vos una aproximació al que és l'estructura del delicte. És a dir, examinarem quins són els elements fonamentals, les característiques bàsiques presents en qualsevol delicte. L'objectiu és que puga servir-vos com a brúixola, com a marc de referència, per tindre al vostre costat al llarg de tot l'aprenentatge de la teoria jurídica del delicte que, com sabeu, conforma la part fonamental, la part essencial de l'assignatura Dret Penal, part general. Comencem per una definició de delicte que podríem dir que avui en dia, amb més o menys matisos, es troba generalment acceptada. Un delicte seria una acció típicament antijurídica, culpable i punible, és a dir, un comportament humà que es troba recollit en una llei penal, en la que es descriu la conducta delictiva, antijurídic, és a dir, contrari a l'ordenament jurídic, culpable, la qual cosa significa que la persona que l'ha realitzat pot ser considerada culpable, després veurem de quina manera, de la seva comissió, i finalment punible, és a dir, susceptible de ser castigat. Aquí teniu, en primer terme, un quadre genèric dels diferents elements del delicte integrats en diverses categories. L'estructura del delicte segueix una seqüència, és a dir, un ordre que nosaltres també hem de respectar en el nostre anàlisi. Què significa això? Que quan estudiem si un determinat element del delicte concorre o no en la realitat, prèviament hem constatat la presència dels anteriors. En una primera aproximació, podríem dir que l'estructura del delicte, és fàcil adonar-se, s'integra a partir de dos grans moments. El judici d'antijuridicitat, en primer terme, en el qual el que fem és analitzar si un fet de la realitat és contrari o no a l'ordenament jurídic des d'un punt de vista penal. I, en segon terme, una vegada constatada aquesta antijuridicitat, el que fem és estudiar si pot ser atribuïda o no a una persona concreta, és a dir, si podem fer-la culpable de la realització d'aquest fet antijurídic. Bé, el primer que necessitem és la presència d'un comportament humà, és a dir, d'una acció a efectes penals que necessàriament ha d'estar dotada d'un contingut volitiu. Què significa això? Que en determinats casos, no obstant produir-se una lesió o una posada en perill d'un bé protegit directament vinculada a la intervenció d'una persona, és possible que no concorra aquest contingut volitiu imprescindible per a poder parlar d'una acció a efectes penals. En la pantalla teniu quins són aquests tres supòsits d'absència d'acció: la força irresistible, la inconsciència o els moviments reflexos. Si no es dona cap d'aquestes situacions i, per tant, podem parlar d'una acció a efectes penals, el que ens demanarem a continuació és, efectivament, si aquesta acció es correspon amb alguna de les descripcions de les conductes punibles que conformen el que es coneixen com a tipus penals en la legislació penal. La tipicitat, per tant, serà el primer que haurem d'examinar en aquest context. Una tipicitat des d'un punt de vista objectiu, és a dir, aquesta acció humana encaixa en alguna d'aquestes formulacions, en alguna d'aquestes descripcions, reuneix tots els requisits que es demanen, per exemple, en el delicte d'assassinat, o
en el delicte de robatori amb violència o intimidació en les persones, o en el delicte contra la propietat intel·lectual, i a continuació, una vegada que ens hem assegurat de que efectivament els fets que han tingut lloc resulten objectivament típics, haurem d'analitzar si poden ser imputats subjectivament o no a la persona que els va realitzar. És a dir, haurem d'examinar si podem atribuir aquesta conducta típicament objectiva a una persona, bé de la forma més greu, a títol de dol, o bé subsidiàriament, sempre que estiga previst en la llei, a títol d'imprudència. Aquestes són les dues formes d'imputació subjectiva reconegudes en el nostre ordenament. Si, en canvi, no concorre ni dol ni imprudència, ens trobem davant d'un cas d'error. El subjecte no sap què està fent, s'exclou el dol, i fins i tot el subjecte no se li podia exigir que fora conscient del que estava fent, fins i tot en aquest segon cas s'exclouria la imprudència, ens trobaríem davant d'una conducta atípica. És a dir, és una conducta que formalment encaixa en una descripció de delicte, com les que hem esmentat abans, però que no pot ser atribuïda a cap persona en concret. D'acord? I, per tant, passa a ser penalment irrellevant. Bé, és possible que quan es duga a terme una d'aquestes conductes típiques, des d'un punt de vista objectiu i des d'un punt de vista subjectiu, els fets es presenten de maneres diverses. És el que en el quadre sinòptic denominem formes d'aparició del fet típic. En primer terme, és possible distingir en funció del grau de realització del delicte. Normalment, diferenciem una part preparatòria del delicte, normalment impune, excepte que constituïsca algun acte preparatori específicament castigat, conspiració, proposició o provocació per a delinquir, i un segon moment en el que es parla de fase executiva perquè el delicte ja s'ha començat a executar. I una vegada que s'ha començat a executar, o bé pot arribar fins a la culminació, delicte consumat, o el grau de realització pot quedar interromput en una fase prèvia. Aleshores parlem de tentativa de delicte. En segon terme, és possible també distingir en funció del grau d'intervenció que hagi tingut la persona en la realització del delicte. Comptem amb dues possibilitats. O bé el subjecte ha intervingut en el delicte a títol d'autor, pot haver sigut un autor únic i immediat, un autor mediat a través d'un tercer, o bé un coautor conjuntament amb altres, i en segon lloc, pot haver intervingut a títol de partícip en el fet de l'autor. I les classes de participació són la inducció, la cooperació necessària i la cooperació no necessària o complicitat. Bé, una vegada que comptem amb una conducta típica, tant des del punt de vista objectiu com des del punt de vista subjectiu, i hem determinat quin és el seu grau de realització i el títol d'intervenció que ha tingut la persona en la seva execució, ens hem de demanar si aquest primer judici de desvalor en què consisteix la tipicitat es confirma o no. És a dir, fins ara haurem constatat que ens trobem davant d'un fet que suposa una lesió o una posada en perill del bé protegit. Normalment, en la gran majoria dels casos, la tipicitat equivaldrà automàticament a la antijuridicitat d'aquest fet. Però també, excepcionalment, ens trobem davant de determinats contextos en els quals aquest primer desvalor, aquest primer judici de desvalor, queda neutralitzat, queda compensat
perquè l'ordenament jurídic considera que en la conducta típica, no obstant haver lesionat o posat en perill un bé, salvem un altre bé i, per tant, en una consideració global, resulta valorada positivament. Són el que es denominen causes de justificació. Si no concorre cap d'aquestes causes, haurem arribat a l'equador del nostre anàlisi, en aquell quadre sinòptic que projectàvem al principi d'aquesta presentació, hauríem superat el que denominàvem judici d'antijuridicitat i només ens restaria, a continuació, comprovar si aquest fet típicament antijurídic és o no atribuïble a una persona concreta en funció de determinades circumstàncies. En primer terme, haurem d'examinar si aquesta persona és o no imputable, és a dir, si tenia capacitat per adonar-se de la transcendència del que estava fent o si es trobava en alguna possible causa que elimina aquesta imputabilitat i, per tant, la culpabilitat, com pot ser, per citar-ne només una de les que teniu en la diapositiva, una malaltia mental o una alteració psíquica. En segon lloc, ens haurem de demanar si el subjecte sabia que la conducta que realitzava està prohibida per part de l'ordenament jurídic o almenys estava en condicions de saber-ho. Aleshores, parlarem de coneixement, almenys potencial, de la antijuridicitat. I per últim, ens demanarem si podíem exigir al subjecte haver-se comportat d'una manera diferent a com ho va fer. És a dir, podia haver respectat el subjecte la norma penal i haver-se abstingut de fer allò que va fer? Bé, en general, això serà així i haurem de respondre afirmativament a aquesta pregunta, però, novament, de forma excepcional, és possible que el subjecte es trobi en un context de pressió motivacional de tal grau que no li puguem exigir comportar-se d'una manera diferent. Són els casos de por insuperable o d'estat de necessitat exculpant. Quan acabem aquesta anàlisi d'aquest element del judici de culpabilitat, simplement ens queda comprovar que no concorre alguna causa que puga excloure la punibilitat, com per exemple una condició objectiva de punibilitat o una excusa absolutòria. Bé, hem arribat al final del nostre recorregut. En la pantalla teniu novament el quadre sinòptic dels elements del delicte. Espero que us hagi resultat interessant i, sobretot, que puga ser profitós per a l'aprenentatge de la teoria jurídica del delicte.